Hola, ara fa un parell de dies va acabar el Festival de Cinema de Canes i d'entre els milers i milers de fotografies que s'han generat, potser us ha cridat l'atenció aquesta on hi ha en Fernando Arrabal i l'Albert Serra gaudint de la nit provençala i agafats de la maneta. Tots dos són amics de fa molts anys, els uneixen tot d'aficions, però una d'elles és els escacs. De l'Albert Serra potser ho podríem saber-ho perquè en el convidat el van entrevistar en el Club d'Escacs Banyoles. Aquesta partida la van jugar en directe, l'Albert Serra la va perdre per raons que de seguida sabrem. De fet, la partida era aquesta, aquí tocava a l'Albert, amb negres, i com veiem, l'Stockfish ens diu que la partida estava del tot igualada. El que no veia l'Stockfish era l'ambient que hi havia al voltant. En aquest mateix programa, l'Albert Serra va parlar de la seva relació amb els escacs. Jugaves competicions? Sí, bueno, amb el Club de Banyoles. Amb el Club de Banyoles i anàveu a jugar a altres ciutats. El que passa és que jo ja no he tingut molt de temps. Fins fa poc? Quan em demanen, i com que viatjo molt, sí, me demanen, però mai he pogut dedicar-hi temps. I segueixes campionats d'altres? Molt. Bueno, jo saps que vaig fer l'article a La Vanguardia aquell tan llarg, vaig anar al Campionat del Món, cada any de viatge segueixo un torneig si tinc diners i l'economia ho permet. O sigui, el teu viatge és anar a veure un campionat d'escacs? Sí. I què hi trobes? Com ho sabries explicar? Bueno, clar, ja has d'entendre, no es pot, és difícil d'explicar una mica. Hi ha això que parlàvem abans, que t'ha dit ell, no? De la psicologia de la persona, cadascú juga una mica... O sigui, tu quina manera de jugar diries que tens? Jo tinc tendència conservadora, més aviat. Sí? Sí. Tendència conservadora. Fa anys vaig coincidir amb en Albert Serra en moltes competicions, però mai havíem jugat. I sempre em preguntava què feia a la vida aquell home que sempre el veies allà replegat, mirant la seva partida, concentrat. I un dia vaig entrar en un bar, vaig trobar La Vanguardia i aquest article on sortia ell retratat. Vaig quedar ben parat que fos un director de cinema. De fet, després de presentar aquesta pel·lícula, va ser quan vaig poder jugar amb ell, em va fer molta il·lusió. De fet, era la Copa de Girona d'escacs, una competició oficial. Les partides no s'apuntaven, però sí que recordo com va anar una mica, no? Jo vaig sortir en peu de dama i llavors vaig plantejar l'atac Trompowsky. La idea és menjar el cavall, deixo l'alfil de caselles negres, que desapareix, llavors la idea és dominar tantes caselles negres com pugui amb els peons, per lluitar contra el seu alfil. De fet, els escacs és un joc on hi ha 32 caselles blanques i 32 caselles negres, de manera que si domines totes les caselles negres, no només domines la meitat de l'escaquer, sinó que projectes sobre les caselles blanques. Abans d'això ja hauries guanyat la partida. S'entén millor amb el cinema, per exemple, si manés el color negre, no hi hauria pel·lícula, i si manés el color blanc, tampoc hi hauria pel·lícula. El que cal perquè hi hagi partida, perquè hi hagi pel·lícula, és combinar tots dos colors, com ho veiem en aquesta escena d'una pel·lícula de l'Albert Serra, que és El cant dels ocells. D'en Fernando Arrabal, ell n'ha fet més proselitisme de que la seva afició als escacs, ha escrit llibres, inclús, La torre herida por el rayo és una novel·la, no és l'única. De fet, ell el que intenta és passar per geni, perquè hi ha altres genis d'altres camps que eren molt bons jugadors d'escacs. Per exemple, en aquesta imatge el que fa és un homenatge a Marcel Duchamp, aquesta foto és icònica. El que passa és que Marcel Duchamp era un dels millors jugadors de França i, a més, era titular de l'equip olímpic francès. Per trobar alguna partida de l'Arrabal m'ha costat molt, tot i que es veu que té activitat, també escriu a la revista Chess Base, que és molt prestigiosa, però el que fa són una mena de poesies incomprensibles, però res d'anàlisis de partides ni res. Però així, buscant i buscant, al final he trobat que havia jugat contra Marcel Mussy. I direu, qui és aquest Marcel Mussy? Anem a Canes. Una altra vegada es va presentar una pel·lícula de culte, Els 400 cops, va guanyar el Gran Premi, una pel·lícula d'en François Truffaut. I si ho mirem més a prop, veurem que els diàlegs els va escriure Marcel Mussy. Aquesta partida es va jugar per correspondència, per tant, tots dos eren a casa seva i podien tocar les peces i fer el que volguessin. Van jugar, segons la teoria de l'època, una defensa siciliana, la variant Najdorf, i llavors aquí veiem, aquí ara això ja teòricament ja no es fa, el programa el veurem de seguida, després no es perd el cavall si es juga dama C7, perquè ara
Si peó pren, la dama ve aquí, fa escac al rei i després es menja l'alfil. Llavors, el que va fer la Raval és el que es feia a l'època, l'any 74, això es va deixar de fer, i aquesta partida és del 62. Dama E2, per una altra vegada. Ara sí que ja amenaça el cavall, se'n retira i s'enroca. El negre va continuar el desenvolupament, que és el que es feia llavors, i aquí veiem que el gran drama és el rei negre. El rei negre no només no es pot moure, perquè les caselles aquestes d'aquí davant seu estan escombrades per l'alfil, sinó que no s'enroca. Ara el que faria molta gent seria menjar directament aquí i obrir la posició del rei. El que es feia llavors també era jugar dama aquí o dama aquí. Aquesta és la primera jugada que farà la Raval pel seu compte. Jo suposo que tenia por d'això, no? Dama i cavall ataquen aquest peonet i, a més, l'alfil té una llarga diagonal que toca la torre, el peó, si l'alfil no podrà sortir, etc. No? De manera que potser va entendre que amb una sola jugada cavall F3 ho matava tot. No? El cavall defensa el peó i talla la diagonal de l'alfil. Aquí el Mossí tenia l'oportunitat de manar una mica en el joc, jugant cavall C6, que també toca E5, i així anar collant ja una mica el joc en blanc. En comptes d'això, ja va fer bé de pensar m'he d'enrocar, per tant va trobar aquesta jugada, alfil B4, que permet enrocar, però a més planteja l'amenaça de menjar el cavall i guanyar un peó i a més deixar el rei blanc una mica despullat. En Fernando Raval, molt ben fet, va treure el cavall i llavors aquí Mossí segurament es va trobar en una situació de dir ai, perquè hi ha un salt de cavall aquí, me farà escac el rei i llavors no me podré enrocar. El que va fer va ser intentar tallar la relació que té aquesta torre amb aquesta casella i va jugar alfil de 5. És a dir, talla la relació amb la casella i, a més, ataca un peonet. Això és molt fàcil i aquí segurament la Raval ja va veure que la posició negra està morta. Va tocar l'alfil no només per salvar el peó, sinó perquè aquest alfil només té aquesta diagonal, perquè ha de vigilar aquesta casella constantment, si no aquest cavall saltarà aquí. De manera que va tirar aquí l'alfil a C5 i la Raval va dir no, aquí tampoc t'hi vull, va tocar una altra vegada l'alfil i aquí en Mossí hagués hagut de trigar en enviar la carta perquè la situació és una mica greu. Ara sí que tenim màquines i les màquines de seguida diuen oblida't de l'alfil i toca l'altre. Toca l'altre i quan se'n vagi llavors tornes enrere. Aquí el drama, ja l'hem vist abans, és que si l'alfil ve aquí, alfil pren, rei pren i el rei no s'enroca, es queda en el centre i serà objectiu d'atac. De manera que Mossí va tirar l'alfil cap darrere del tot i ara sí que el rei no es pot moure de cap manera. Totes les caselles, aquestes aquí, hi té peces seves i en els altres hi ha l'alfil contrari. De manera que la Raval va tenir l'oportunitat de fer un final brillant. Va agafar la torre i es va menjar l'alfil. Ara la Raval té un alfil de més i aquesta torre no es pot menjar. De fet, aquí Mossí va plegar, per ser que és menjat, fas escac al rei no es pot moure, per tant s'ha de menjar per força, i després de reprendre amb el peó, tens un escac al rei i, a més, el peó toca la dama. Dues amenaces molt fortes, però només per jugar una vegada. Bé, si és que hi ha alguna partida que haguessin jugat la Raval i l'Albert Serra, doncs aviam si ens veuen aquest vídeo i me la fan arribar. Moltes gràcies, espero que us hagi agradat.